Olé! El Centre Cultural de Cardedeu es va omplir de gom a gom per veure un bon espectacle de circ. Aquesta mateixa companyia la vam poder veure per Festa Major a la plaça de l'Església, amb l'espectacle Roda Món. Però en aquest cas, un mestre xinès i una orquestra de convidats varen ser suficients per a fer passar una bona estona al públic. Un músic circus va demostrar que fusionant música, acrobàcies i equilibri es pot aconseguir un espectacle d'allò més entretingut. Els diners recaptats en aquest espectacle aniran destinats al Casal de Joves de Cardedeu, per a que nois i noies del poble puguin fer activitats relacionades amb el circ.